A continuació, Bon dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Com esteu? Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem, com cada matí, prenent el pols a l'actualitat de la ciutat amb diferents protagonistes. Avui, en clau política, en aquest matí de dimecres, volem repassar l'actualitat política municipal amb Àngels Pérez, la portaveu del grup d'En Comú Podem a l'Ajuntament de Tarragona. Àngels Pérez, molt bon dia. Bon dia. Aquests dies estem parlant d'algunes qüestions d'interès, d'actualitat, però també mirades al futur a la ciutat de Tarragona, i sens dubte, si hi ha un debat interessant, punyent i que a més s'allargarà durant força temps, és el del POM, el del Pla d'Ordenació Urbana Municipal, que s'ha de confeccionar, que s'ha de dissenyar en els propers mesos i anys. I ahir precisament començava el procés participatiu en relació al POM, després del plenari municipal, on es va aprovar, podríem dir que l'avantprojecte, les primeres propostes d'aquest nou POM de Tarragona. Com dèiem, el procés participatiu arrencava ahir amb una sessió al Palau de Congressos. Una primera valoració de la jornada d'ahir i, sobretot, com a En Comú Podem, què n'esperen d'aquest procés i del POM com a tal? La valoració doncs, és positiva perquè doncs, segueix amb la línia que nosaltres tenim de que vam votar que sí a aquest procés participatiu i aquest, ja ho diu la paraula, aquest avantprojecte es va presentar a la ciutat, va ser un acte com a més institucional o, però bueno, amb uns experts que bueno, va ser molt interessant el que van dir i llavors la valoració que fem és positiva. I ara què esperen del procés participatiu? Que recordem que arrenca amb la jornada d'ahir, però té moltes fases i molt anar al detall amb persones de la ciutat. Sí, es van presentar unes dades, es anirà pels diferents barris o zones de Tarragona, des de Llevant a Ponent, i llavors es, bueno, ja van explicar que hi havia una cooperativa que conduïa tot aquest procés participatiu, on es faran també alguna activitat o algun taller, i nosaltres esperem que hagi resposta. Confiem en tant com s'ha portat totes les explicacions i reunions prèvies que s'han fet i també en el conjunt de tot el que és aquest avantprojecte, doncs pensem que està ben lligat i ara el que s'ha de fer és traslladar-lo als diferents punts de la ciutat. Què esperem? Doncs que la gent hi vagi, perquè és una oportunitat per dir quina ciutat vol de cara al futur, no? Quan sortíem amb els companys ahir a la tarda, pensava, ostres, això, tu ho dius, no? És llarg, perquè hi ha uns mesos de fer aquest procés participatiu. Després hi ha uns mesos per fer un retorn i això ens n'anem a finals de l'any que ve, tot i que té uns plaços de 3 anys i s'ha esgotat un, ahir ho va explicar el conseller Javi Puig, doncs sí que hi ha com un calendari, no? Et pots fer vislumbrar una mena d'agenda o calendari i després si això es desenvolupa i es comença a fer, estem parlant d'anys. No, Tarragona no, avui t'aniràs a dormir amb una Tarragona i demà t'aixecaràs amb una altra, no? Haurà de ser a poc. Però jo penso que aquesta oportunitat de que la gent pugui dir la seva, de que jo que visc als barris de Ponent pugui dir que vull una T11 més verda, més sostenible, que pugui vindre aquí al centre de Tarragona en bicicleta, doncs el vull dir. No? I com que jo, doncs veïns que, amb els que hem parlat i em diuen, escolta, que sabeu que hi ha allò del POM? N'hi havia que sí, n'hi havia que no. Bueno, a poc això s'haurà d'anar introduint. I ja et dic, la valoració és positiva. La presentació que va haver ahir va estar molt bé. Detalls, doncs, que m'ha agradat ja alguns argumentaris on ja posa en context aquesta situació d'emergència climàtica que ja és palpable i s'ha de treballar amb aquest no transfons, amb el que tenim ja al damunt. Això s'ha de tindre en compte i això, evidentment, quan hi ha d'haver uns canvis així, doncs han d'haver canvis grans a la ciutat. Grans no de fer o coses noves o uns canvis, no, de dir la ciutat que tenim i pensant en aquesta situació i també en aquest context econòmic que tenim, com podem crear una ciutat, però ja no sols pensar en altres, com la veuran els nostres fills i els nostres nets, sobretot quina ciutat volem, ho vaig explicar al Consell Plenari el dia de l'explicació del vot, quina ciutat volem per dintre de 10 i 20 anys. Mm-hmm. I el seu vot, precisament al plenari, mm-hmm. que va ser decisiu, per què va ser positiu? És a dir, vostès què troben de positiu en aquest avantprojecte que ara entra en aquesta fase de procés participatiu? Doncs primer, que es doni l'opció de que la ciutadania pugui participar.
si nosaltres som persones que exposem els nostres projectes, que tenim molt en compte la veu de la gent, de les persones que demanen la gent, doncs també hi ha d'haver doncs, un retorn. És a dir, tot el que facis a nivell de consistori, a nivell de ciutat, un gran projecte com aquest, està bé que el portis als barris, a les diferents zones de la ciutat. Aquesta, una cosa. L'altra, doncs que estem molt en compte d'aquest context que diem, no? Que t'acabo de dir, aquest context d'emergència climàtica, on ha de haver un canvi de paradigma, on s'ha de pensar en verd, on s'ha de pensar en una ciutat cohesionada i on s'ha de pensar també en una ciutat accessible i que mira molt la mobilitat i l'urbanisme, aquest concepte que haurem de canviar tant, en aquest cas, doncs, que vagin desapareixent els cotxes i s'optimés pel transport públic, amb un repte molt important que és el tema ferroviari, que és el futur i aquí no ho acabem de contemplar. Llavors, doncs, tindre en compte tot això. Mm-hmm. És el que vull dir, en aquest projecte hi ha moltes coses que ens uneixen, no? I per això doncs, va ser el vot favorable. El vot, sí. Mm-hmm. En qualsevol cas, recordem que algunes de les grans línies d'aquest POUM passen per situar un nou eix central al voltant del Francolí, al voltant de l'Horta Gran, que hi ha propostes, dues alternatives d'estació de tren, que podria ser la nova estació a la plaça Imperial Tàrrega o a l'Horta Gran, que hi ha la possibilitat o la programació de traslladar l'antiga Universitat Laboral a la zona que hi ha entre Camp Clar i Bonavista, una transformació del polígon Francolí. A vostès aquestes grans propostes que formen part d'aquest avantprojecte, els hi semblen d'entrada positives? Em sembla positiu que es faci ja, es miri ja cap al futur i com ha de quedar l'estació del tren. El que està bé d'aquestes propostes és que, almenys el que nosaltres ens van presentar a les reunions, i espero que ho presentaran també als veïns i a les veïnes, doncs sempre els tècnics, les persones que van treballar en aquest projecte, explicaven els DAFOS, no?, aquest projecte d'Imperial Tàrraco, per exemple, què té de bo i què té de dolent? I si se situa a l'Horta Gran, què té de bo i què té de dolent? Llavors, això espero que s'exposi i que la ciutadania ho decideixi. Això per una banda, l'estació del tren, doncs se li ha de donar ja una solució. Una altra banda, perquè tenim el litoral, el que està molt delicat, un litoral que amb el pas dels anys ens hi haurem de posar i potser on està situada ara l'estació, doncs li hem de donar una alternativa. També hi ha el projecte de que es quedi allí. Bueno, doncs pensant en un futur en què tenim doncs, això un litoral que no es regenera i hi ha punts on quasi que l'aigua del mar està tocant tant a la costa com a les platges, com que pot arribar a les vies del tren. No? Per una altra banda, el tema ferroviari, doncs, nosaltres, en el nostre programa polític, en tot el que és el context de... Bueno, tenim un lema, per dir-t'ho allò curt i ras. Volem un país de trens. Em sembla que està explicat amb això. Volem un país de trens. Llavors, amb tot això, que es treballi per apropar l'estació del camp o poder apropar-la o amb una mena d'enllaços o on puguis arribar amb menys dificultats que les que hi ha ara. I després el tema de la Horta Gran, doncs bueno, tenim aquí tot un espai, Horta Gran, Francolí, on precisa d'uns estudis amb tema de què passa quan plou, quines opcions hi ha amb el tema de les avingudes del riu, i que això ja es contempla. Imagino que si parles amb arquitectes, amb tècnics, amb urbanistes, això ja ho tenen en compte. És una preocupació. I ahir va sortir una pregunta d'una persona del públic que deia, bueno, esteu parlant de que ha de ser el nou centre, però tenim el problema de que quan hi ha pluges, això és una zona inundable, què passa? Home, els tècnics, les persones que han treballat aquest projecte ja ho tenen en compte. Nosaltres ens ho van comentar, no? És un repte i a partir dels projectes que expliquen què hi ha per aquestes zones, doncs s'haurà de mirar quina és la més segura, la més ecològica i la que cohesioni més la ciutat. Així com potser veus això i t'espanta i dius ui, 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 tocar tot això. No, és un repte per nosaltres i per tots els polítics. Ens hem d'implicar tots. Llavors, hauríem de portar el millor de cadascú, insisteixo, per deixar aquesta petjada de la millor ciutat per les persones que hi viuran dintre de 10 o 20 anys.
L'altre gran tema de debat a nivell municipal d'aquestes properes setmanes és el dels pressupostos municipals. N'hem parlat amb diferents convidats en els últims dies del programa. Avui, que tenim la portaveu d'En Comú Podem a l'Ajuntament, li hem de preguntar precisament per si han començat a negociar els pressupostos a l'equip de govern, perquè en aquest programa, per exemple, l'alcalde Pau Ricomà van dir que vostès eren el soci preferent. Recordem que van ser socis en la investidura del 2019 i que, a més, En Comú Podem va formar part del govern de la ciutat durant 2 anys, fins al 2021. Per tant, han començat ja a parlar de pressupostos amb el govern de la ciutat? No, encara no se'ns ha cridat per parlar. Esperem que ho facin, com esperem també que ho facin amb la resta de partits polítics, no? Tota la representació que hi ha al consistori. Llavors, doncs, bueno, no crec que tardin. Vull dir, estem en les dades en les que estem. I per vostès, quines són les prioritats o els punts bàsics que creuen que haurien de contemplar els pressupostos de l'any que ve? Sí, primer el que a mi m'agradaria conèixer és doncs com està la situació, no? Com tenim, com estan doncs els números, els comptes, no? Que hi ha, i que amb això sí que és veritat que s'ha de dir que sempre quan hem parlat porta el conseller Fortuny, doncs que sempre quan li hem preguntat alguna cosa o algo, doncs ens ha respost. Parlo ara d'aquest període curt de temps en el que he entrat al consistori, no? I però tot i això, doncs jo espero que doncs bueno, que s'ens convidi, no, a parlar, a tindre una conversa, i nosaltres les línies, a veure, jo penso que tant els companys d'Esquerra com el govern que hi ha ara, doncs ho coneixen. Nosaltres estem molt enfocats en el tema de la justícia social, i aquí podríem parlar doncs d'habitatge, quin pressupost hi ha per habitatge, que coneixem que s'han comprat més pisos per habitatge social, estan continuant treballant, però bueno, nosaltres volem més, i que dins d'aquests pisos es contempli, per exemple, pisos tant per famílies vulnerables com, per exemple, dones de violència de gènere, que s'està treballant, que no s'ha deixat la tasca que havíem fet nosaltres en aquesta primera etapa, on havíem incidit molt en tots aquests temes. Doncs llavors donar-li continuïtat, tot i que estem en aquest context de crisi econòmica, amb aquesta situació, però hi ha coses que no poden passar a un segon pla, o no hi ha diners per això. No, es necessiten aquests diners més que mai per això, per les persones més vulnerables, per les situacions més vulnerables, i amb aquesta qüestió, la justícia social, tot el que vagi enfocat en aquest aspecte, ajuts, doncs aniran, bueno, serà positiu, no? Un altre tema seria, doncs, el que és l'ecologisme. És un tema que nosaltres ja el fem anar i va paral·lel amb la justícia social. Si jo tinc un pis on puc tindre energies renovables, on puc tindre una alternativa a lo que és aquesta llum i aquest gas amb aquestes factures, doncs és un desahogo, no? per aquestes famílies, doncs que els hi costa arribar a final de mes i que bueno, ja contemplen i han de fer números, doncs cada mes abans de cobrar la nòmina, no? I perquè estem parlant no de gent potser que està a l'atur, o estem parlant de gent que està treballant i que ha de fer números per arribar a final de mes. Totes aquestes ajudes doncs han de ser, i tot el que implica aquesta sostenibilitat, aquest ecologisme dins d'aquest tema, ecologisme i justícia social, van de la mà, han d'anar juntes, ja no podem separar. I després també tot el que vagi, bueno, relacionat amb això, la mobilitat s'està invertint, ara ho parlàvem abans amb el tema del pont, que ha d'haver un canvi de paradigma amb el tema de tot el que és el transport i la mobilitat. Doncs també s'està fent i apostem per aquesta feina feta pel govern, totes aquestes alternatives que busquen amb el transport públic, amb el tema de poc a poc anar incloent tant vehicles elèctrics com d'hidrogen, no? Una miqueta més endavant. Vale. Això ha d'anar ajudat de que facis uns bonus, de que el transport, de que les persones puguin utilitzar més el transport públic, i tot el que vagi pressupostat, no? en aquesta direcció, doncs nosaltres també ho recolzarem. Aquestes són les prioritats en Comú Podem. Recordem que, clar, l'Ajuntament està funcionant amb un pressupost prorrogat del 2021, sí, que s'ha anat fent al llarg de l'any modificacions de crèdit. Recordem que l'any passat el seu grup, el vot negatiu d'en Comú Podem, a través de la llavors regidora Carla Aguilar, va impedir aquest pressupost. Si arribem a finals d'any i depèn del seu vot, del d'Àngels Pérez, d'en Comú Podem, que hi hagi pressupost del 2023, faran tot el possible perquè hi hagi pressupost municipal?
A mi m'agradaria, jo com Àngels Pérez, a mi m'agradaria fer tot el possible perquè s'aprovessin pressupostos. Perquè abans que res jo sóc una ciutadana. Això d'estar en la política és transitori i llavors jo el que vull és que la ciutat i els veïns i les veïnes puguin estar tranquil·les, còmodes i veure com s'està treballant i es fan coses a la ciutat. Evidentment, a veure, hauria de ser allò muy descabellado que no sé, és que no sé quins projectes se'n poden acudir ara, no? per votar que no. Però sí que és veritat que s'han d'incloure doncs, aquests temes que acabo d'explicar. Uh-huh. Tot el que vagi en aquesta línia, jo no crec que tinguem problema en aprovar-ho. Clar, és que és el que et comentava al començament, no? Volem parlar, no se'ns ha cridat per tindre una conversa, per parlar, perquè a veure, doncs, primer, quins comptes tenim. Llavors, amb aquesta realitat i amb aquesta transparència, doncs podrem parlar, doncs vinga, què és prioritari, no? per la ciutat i a partir d'aquí, doncs nosaltres quins 4 o 5 temes podem portar per desenvolupar i a partir d'aquí doncs aconseguir doncs aquests pressupostos que al fin i al cap el que fas és facilitar la vida de la gent o no. Mm-hmm. Queda clara la posició davant de la negociació dels pressupostos. De moment tenim ordenances fiscals amb un augment del 28% de la taxa de la brossa. Això, que com ho veuen? Bueno, doncs em sembla que ja ens vam posicionar i ho vam explicar, no? I a més ho vam explicar públicament amb un article. I això no condiciona d'alguna manera tot el que dèiem del debat de pressupostos o ho separen? Bueno, anem a veure com continua aquest... A veure, hi ha unes coses que estan aprovades al Consell Plenari i n'hi pots tornar enrere i a partir d'aquí s'ha d'anar endavant. Nosaltres, de quina manera? Doncs insistint en que la taxa és cara, sent conscients de la realitat. Mira, el que et diferencia d'estar, diguéssim, a dins del consistori, a veure com un cinto a peu de carrer, no? Que és, mira, ja ens pugen els impostos, ja. Jo entenc que, torno a aquest context en el que estem, que els carburants són cars, que tenim aquesta guerra d'Ucrània que ens està fent la guitza. I venim de 2 anys on hi va haver una pandèmia i a conseqüència d'aquesta pandèmia hi va haver una crisi. Llavors, hem de ser conscients de la situació en la que estem. Però també, a mi m'agrada parlar en positiu i si faig una crítica la faig constructiva. També, vull dir, les tècniques del consistori te posen una realitat que dius és que és això, és que és el que hi ha. Però també aquesta mateixa realitat te la trobes en què? Quan tu veus, perquè tens aquesta informació privilegiada, perquè estàs treballant, estàs tocant aquests temes, aquestes ordenances, dius, si jo acabo de sortir d'una pandèmia, juny, juliol del 2020, que vam tornar a sortir al carrer, tot i amb restriccions, i ja vèiem que havia una crisi, que va ser sobretot laboral i a nivell estatal es van posar les piles en donar els ajuts, etc. Doncs a nivell municipal es tenia que haver pensat en, ostres, aquí vindrà, si hi ha una crisi social, laboral, doncs econòmica, potser hem de retocar alguna cosa, que és el que nosaltres demanem. Nosaltres el que demanem és agafar aquestes ordenances, aquests impostos i dir, vale, i com estem ara? Doncs estem que hi ha una inflació, ho estan patint les famílies i a partir d'aquí, jo no dic de repent tocar-ho tot, però comencem per una categoria d'aquestes que explicàvem en l'article referents a la brossa. Quina podem tocar per fer-la més, primer actualitzar-la i després democratitzar-la? No? Perquè hi ha algunes irregularitats. Com medeixes aquestes categories perquè tu paguis un impost de la brossa i jo en pagui una altra? No? És a dir, una quantitat i jo una altra. Perquè a tu et donen una categoria i a mi em donen una altra. I a partir d'aquí, fem algun estudi per democratitzar-lo? Potser les 4 categories no les podem arreglar, però comencem. Això es tenia d'haver fet el 2021. I, de fet, era una cosa, era una condició que teníem de cara a aprovar els pressupostos passats. A banda que s'hagin aprovat o no, has de pensar en la ciutadania. I has de dir, doncs, ostres, aquí hi ha un toque, hi ha un avís, vaig a mirar-m'ho. A veure què puc fer. Però en relació amb aquest augment de la taxa de la brossa, per exemple, també hi ha en marxa tot el procés del contracte de la neteja. Sí, que et demana... I en aquest sentit, vostès, per exemple, consideren que s'ha de millorar
molt el servei de la neteja que s'està fent actualment o estan satisfets del servei de l'empresa actual? S'ha de continuar millorant, vull dir, no s'ha de baixar la guàrdia. S'han fet coses, el tema d'acabar de treure tots els contenidors aquests soterrats que s'acabaran de treure i es posaran uns altres. S'estan mirant fórmules com el tema aquest de les targes per separar sobretot l'orgànica de la resta, que és la que dona més problemes. S'estan mirant de fent coses, això és positiu, és el que anava abans. El que no pot ser és quedar-te parat i dir això no va bé, això no va bé, però no faig res. Però doncs vaig a intentar-ho. Que m'equivoco? Doncs miro una altra cosa. Intento una altra alternativa. Que això comença, veig que comença un projecte cada 7 o 6 mesos i el tercer mes no em funciona. Ei, rebobinem i anem a mirar una altra cosa. Que s'està fent, que els tècnics ho estan fent, però tenim uns tempos molt, molt ràpids que ens fa anar no improvisant, però sí, tenint en compte i buscant plans B a totes aquestes propostes que estem fent. El tema que dius del contracte, bueno, s'acabava un contracte amb una empresa que, clar, si mires els plecs, doncs són de fa uns anys, i és un contracte que es va fer que fa 20 anys, doncs, bueno, és que el temps ha passat i potser ara hi ha altres necessitats i hi ha altres demandes. La Tarragona de fa 20 anys no és la Tarragona d'ara. Hi ha altres zones que s'han de netejar, hi ha zones que potser en sec doncs, s'ha construït i es necessita doncs, més incidència en aquell punt i llavors això s'ha d'anar mirant. Que s'ha posat allò, s'ha metido mano amb el tema de la brossa? Sí, però no s'ha de deixar. No s'ha de deixar. Aquí hi ha una cosa molt important que ho vam explicar en el Consell Plenari. Hi ha una llei que t'ha de fer regular, que entra en vigor en el 2025, corregiu-me, que a mi les dades entra en vigor el 2025 i t'has d'anar adequant. I aquesta llei, vaig intentar explicar en el plenari, no? En 3 minuts no tens temps, ja et dona uns inputs per com pots millorar això, com per exemple una superfície que té a veure amb l'alimentació, si per exemple té uns excedents alimentaris i ho dona amb alguna organització, amb alguna associació, un banc d'aliments, doncs té com una bonificació o una reducció, seria aquesta la paraula, de la brossa, però bueno, allí ja tens una miqueta per corregir. Si jo començo a canviar alguna categoria, si jo tinc en compte aquestes superfícies i si, per exemple, és un altre input que et dona la llei, jo estic en una zona, m'imagino, ara d'entrada no dic perquè s'hagi de fer allí, o que s'estudi, que es pensi, que s'ampliï la mirada per començar a buscar aquestes alternatives i dir sí, es pot fer. Jo estic a Llevant i hi ha una organització. Doncs si tota aquesta brossa, no dic tota, però orgànica, jo la puc fer en un compost, que hi ha moltes zones verdes, i la puc fer servir per un jardí, sigui públic, sigui... Doncs, ja no tinc que portar un camió cap allà, ja no tinc que anar a una o deixalleria o incineradora. Doncs busquem aquests... No dic de fer-ho a tot a Tarragona, no és possible, però anem a estudiar aquesta idiosincràsia que té Tarragona, a més de buscar-la com un problema, anem a buscar-la com un repte i com una solució i una alternativa a treballar. Doncs ja tenim 3 temes, ja t'he dit 3 cosetes per començar a treballar. A mi no m'agrada dir s'ha de canviar això i ja us ho fareu. No, a mi m'agrada dir s'ha de canviar això i t'aporto unes possibles alternatives. És aquí on s'ha de treballar. Hem parlat de neteja, de la taxa, de la brossa, de pressupostos, de POM, temes d'actualitat. Ara, per anar acabant l'entrevista, en clau interna, com a portaveu del grup municipal d'En Comú Podem, recordem que estem a la recta final d'un mandat municipal que s'acabarà la propera primavera. Tenim eleccions al maig. Ha estat un mandat convuls en clau interna. Recordem que el 2019 van sortir escollit per les urnes 2 regidors, que a més van formar part de l'equip de govern liderat per l'alcalde Pau Ricomà, 2 regidors, Carla Aguilar i Armand Pinedo. Ho recordo a tota la gent que ens està veient i escoltant en el programa. Carla Aguilar ja va dimitir en el seu moment, Armand Pinedo va deixar Podem i ara és un regidor no adscrit que forma part de l'equip de govern. Tota aquesta convulsió, senyora Pérez, vostè que ha arribat a l'Ajuntament, tot i que ja forma part d'En Comú Podem des de fa temps, tem, li fa por que els perjudiqui de cara a les properes eleccions del mes de maig? No, perquè primer, tu ho has dit, no? Ha sigut una cosa a la interna, que és veritat, que estàs exposat i ets d'alguna manera doncs, un personatge públic, però vull dir, el que fas a la feina, doncs vas es trasllada, no? Als mitjans, etcètera, però
aquestes situacions i aquest context s'ha donat a la interna. Llavors, nosaltres, amb les eines que tenim, amb els reglaments que tenim, doncs s'ha anat conduint, reconduint i s'ha arribat a una, bueno, a una resolució o a un posant en ordre, no? Doncs tot aquest context que pot passar o no paral·lel a la feina o parlo, diguem, en el tema polític, no? El que passa a les esquerres és que som un ventall molt ampli, vull dir, som un conjunt de partits i d'idees polítiques que, evidentment, estan a l'esquerra, però a partir d'aquí potser pots entendre les situacions, les decisions de manera diferent. I aquí el que fa els comuns és fer un debat. Els comuns de tot això fan debat, perquè nosaltres tenim moltes postures i tenim aquest tarannà de debatre-ho i a partir d'aquí arribar a consensos. Ho vull explicar d'una manera molt, molt senzilla. I d'alguna manera els comuns, això ho tenim, com dir-te, integrat. Vull dir, quan tu comences un debat, la finalitat d'aquest debat és per arribar a una solució. És que si tu penses dintre del mateix conjunt, no? Si tu penses, doncs parlant de pressupostos, no? Tu vols un pressupost social però per habitatge i jo el vull per... fem un debat per arribar a un entente, no? I a partir d'aquí sortir una cosa positiva. I ara en aquest moment, però parlant de debats i de debats interns, sí. Per exemple, li pregunto clarament, vostè que porta poques setmanes com a regidora a l'Ajuntament de Tarragona, vol ser la cap de llista en les properes eleccions? No. Jo treballo per un conjunt. El que ha de dir qui és cap de llista ha de ser l'assemblea. Però vostè es presentarà a aquesta assemblea? És que vull mirar com, bueno, com es confeccionaran les llistes. Vull mirar com si es proposaran llistes, si serà o votació lliure de persones i la persona més votada doncs, encapçalarà la llista. Això s'ha d'acabar doncs, un reglament intern de comuns, que és diferent a Podem, que sí. És diferent als Verds. Bueno. Llavors, això s'està treballant. Esperem que al desembre o com a molt a finals de desembre això estigui ja encarrilat i a partir d'aquí doncs, treballarem en aquestes opcions que se'ns donguin. No? Però els seus socis de Podem ja tenen candidat. El cap de llista sí. És Toni Carmona, ho van anunciar fa pocs dies. Mm-hmm. Sí, sí. Mantenen la coalició, volen mantenir la coalició sí. I els comuns lideraran la llista? Sí. Això està clar. Això està clar. El que no té clar vostè és encara si es presentarà o no. Exacte. Sí. Jo visc una miqueta al dia. Ara el que em toca fer és doncs, representar en aquesta coalició i tot fer-ho doncs, el millor possible atenent a totes les sensibilitats. I quan arribi el moment de confeccionar unes llistes, ens basarem, sempre nosaltres basem en un reglament, vull dir, tot està arreglat, i que això és fruit de molts debats i aquest reglament, tant els Estatuts de Catalunya en Comú com tots els reglaments per escollir executives, parteixen d'un debat comú i això acaba en decàlegs, en reglaments, en articles, doncs, amb molt de respecte, perquè ho han fet les persones, doncs, seguint aquest reglament, doncs, veurem a veure què es pot fer. Diu que vol representar totes les sensibilitats, però ho tindrà difícil. Ara, per exemple, amb els pressupostos, perquè recordem l'enrenou que va provocar el vot negatiu dels pressupostos de l'any passat de la regidora Carla Aguilar, en aquell moment la portaveu d'en Comú Podem. Però, en fi, això ja forma part de la història. Ara estem en el present i això és el que hem volgut abordar avui amb Àngels Pérez, la nova portaveu, des de fa poques setmanes, des de fa pocs mesos, la nova portaveu del grup municipal d'en Comú Podem a l'Ajuntament de Tarragona. Àngels Pérez, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació. Que vagi molt bé i fins la propera. Moltes gràcies per convidar-me. Àngels Pérez, com dèiem, avui en clau política ha estat la convidada aquest matí de dimecres al Bon Dia Tarragona.